seguim parlant de llaços. Deia que li havien demanat a l'Eugeni, l'Eugeni Pérez Simón, és escriptor, és doctor en història contemporània, professor universitari i ara és el cap de l'arxiu de la Diputació de Tarragona. Llavors demanar-li a una persona que té tot això que ens parli de llaços, doncs té un sentit i bueno, suposo que ho veurem. Eugeni, com vulguis. Bon dia, bona hora. Moltes gràcies de participar, d'invitar-me a participar. Estic content i satisfet i sobretot agrair-vos aquesta fidelitat constant. Fins avui comptem 505 dies, 488 dies, 347 dies d'empresonament o d'exili de ciutadans catalans. En un país que es venti de democràcia i de justícia, això és un càncer. Des del balcó del Mediterrani, de la ciutat de Tarragona, el nostre record, reconeixement i suport a Jordi Cuixart, Jordi Sánchez, Oriol Junqueras, Joaquim Forn, Jordi Turull, Raül Romeva, Dolors Bassa, Josep Rull, Carme Forcadell, Marta Rovira, Anna Gravient, Clara Ponsatí, Carles Puigdemont i el Valtoni. Quan l'amic Lluís Jové em va invitar a dir unes paraules com a cluenda a l'acte reivindicatiu dels dimarts al balcó de la Rambla, el primer que vaig pensar és que havia de parlar sobre el silenci, del silenci que denuncia la injustícia. El botxí sempre vol que la víctima es revolti, perquè d'aquesta manera troba justificada la seva acció. El botxí sempre li molesta el silenci de la víctima, perquè el despulla, el desarma. Per això el botxí s'inventa violència on no n'hi ha, manipula imatges i fomenta el malestar per justificar la seva repressió i sentència final. I d'aquest silenci i denúncia, i del color groc, és del que us vull parlar. Quan en tornar de la feina arribo a Tarragona, el primer que em saluda és una onada de groc, de cintes grogues que pengen de les tanques d'aquest balcó, dels arbres o dels fanals. No diré que em produeixi alegria veure aquesta onada de groc, pel significat que té, però en tot cas sí que em genera esperança i confiança en una gent i en una ciutat que no oblida. Però el matí següent, quan surto de casa per anar a treballar, aleshores descobreixo que algú ha arrencat les cintes grogues dels fanals, dels arbres i de la barana del balcó del Mediterrani. Qui ho haurà fet i per què? Deuen haver estat els monstres, em dic a mi mateix. Però algú respon: avi, els monstres no existeixen. Sí, sí, sí que existeixen, li respon. No són els monstres que surten als còmics, en els contes o en les pel·lícules que tu veus, que porten un sol ull, o molts braços, geperuts o amb trompa. Aquests sí que són de fantasia. Però ara els monstres són moderns i semblen persones. Semblen persones però no ho són. Per això només surten de nit i es mengen tot el que és groc. Es diuen menjagrocs. I per què es mengen el groc? Torna a preguntar la veu infantil. Es mengen el groc perquè aquest és un color que els és mirall. Un mirall que s'alça davant seu i llavors s'hi veuen reflectits. Reflectits en la imatge d'un monstre. I això no els hi agrada. I aleshores, el nen que pregunta, li explico no pas un conte, sinó una història. Una història real que va succeir en un lloc a prop de Ramal, ciutat palestina que va ser ocupada per Israel després de la Guerra dels Sis Dies. Vostès saben que les lluites d'alliberament dels palestins contra el règim israelià van ser conegudes amb el nom d'intifada. Els joves palestins lluitaven llançant pedres contra els ocupants del territori. Eren pedres contra canons i aquesta lluita desigual portà mort, destrucció i dolor. Fins que uns adolescents, armats amb pedres que anaven a llançar contra els enemics, decidiren pintar-les de groc i posar-les en petits munts
davant dels soldats que volien fer fora. Va ser una feliç decisió, perquè d'aquesta manera les pedres que havien de ferir es convertiren en pedres de denúncia molt més efectives. Els munts de pedra groga representaven la violència no exercida i convertida ara en un signe reivindicatiu de pau i diàleg. I quina va ser la resposta dels soldats? Continua preguntant-me el nen que tinc al costat. Doncs va ser la de disparar contra els munts de pedra groga, perquè aquell símbol groc els feia mal a la vista, els feia visible la injustícia de l'ocupació, els feia de mirall, com passa amb els llaços grocs de la barana del balcó del Mediterrani. Van perdre el temps? Van ser ingenus, aquells adolescents, no llançant les pedres i apostar per l'enteniment? I llavors què va passar, avi? Em pregunta el nen curiós que tinc al costat. Doncs va passar que aquella acció tan ingènua esdevingué l'inici d'un llarg camí cap a la pau que va acabar l'any 1993 a Oslo, amb l'alliberament de Ramala. Ramala avui és l'únic territori no ocupat per Israel. I va ser, i això és important recordar-ho, la primera llavor perquè l'any 1999 el director Daniel Barenboim creés una orquestra formada per israelians i palestins amb la finalitat d'anar pel món fomentant la música com a diàleg de justícia i pau. Enfront del pessimisme que en algun moment puguem sentir, crec que és bo recordar històries com aquesta i estar convençuts que el silenci denúncia i els llaços grocs serveixen. Serveixen de denúncia i de mirall perquè els monstres s'hi vegin i vulguin deixar de ser. No volem monstres, volem persones de pau i bé. I acabo tot descifrant un tema de ciència bàsica, de manual de pintura. El groc, aquest groc, és un color primari, és a dir, no es pot obtenir mitjançant la mescla de cap altre color de la gamma. El groc és un dels quatre colors que, com deia el poeta Foix, aparien al món i que, mesclat amb una mica de blau, crea el verd. El verd, el color de la primavera que ja s'acosta. Us invito al silenci, denúncia i a posar dosis de blau al groc fent de l'esperança el nostre pacífic i contundent missatge de reivindicació, diàleg i llibertat. Presos polítics, us volem a casa. Visca Catalunya! Gracias.